Benvinguts a la Casa Lila. Avui parlarem de la salut ocular. Estem moltes hores mirant la pantalla del mòbil, la tele, pantalles d'ordinadors, males postures d'esquenes. Els muscles que envolten el globus ocular estan connectats amb les cervicals. Per això també influeix molt com tinguem les nostres cervicals, si estan més o menys tenses. Aleshores, el primer que farem serà llimona. Això ho podeu fer perfectament a la feina perquè molesta molt poquet, o sigui, no és gens engorrós. Posaríeu una gota als ditets, ho aplicaríeu a les puntetes de les orelles, val? Que és la zona reflexa del cap i també dels ulls. Sobretot inhalarem, Traiem així. La llimona m'encanta. A vosaltres? Val. La següent que serà la menta, val? Posarem una gota. Si teniu la pell molt sensible, intenteu que sigui diluït amb oli vegetal, però les que ja teniu, fa temps que utilitzeu els olis, ho podeu fer així. Fregueu i aplicarem als temples i a les cervicals. I podem fer un petit massatge, val? Això també us ho pot fer una altra persona, però si esteu, per exemple, a la feina o esteu sols a casa, és superagradable i activa molt la circulació en aquesta zona, el que farà que la contractura desapareixi o suavitzi. Val? I el tercer punt serà amb la lavanda, d'acord? El que farem serà agafar un bol amb aigua tèbia, val? Tenim aquí un bol, hi posarem aigua tèbia, una goteta de lavanda, aquí remedios caseros per moure la càmera, i posarem una tovallola, l'escorrem bé. Això ho podeu fer a casa, a la feina ja m'imagino que seria més complicat, I us les apliqueu als ulls, val? Super, és super això. Entre l'oloreta, l'aigua tèbia i tot. I aquesta foscor va superbé per als vostres ulls, que descansin una miqueta, que no els tenim mai a la foscor, sempre estan amb llum, sempre els estem estimulant. Xachi. Vigileu les que porteu rímel, Doncs bé, espero que us hagi ajudat. Avui precisament he sentit una notícia que explicava que em sembla que era al Japó, han fet un carril per persones que van mirant el mòbil mentre caminen, amb unes línies molt marcades perquè no es desviïn i no es xoquin amb un fanal, amb un semàfor o el que sigui. I m'han dit que a Sant Cugat hi ha un semàfor al terra per gent que va amb el mòbil. L'heu vist vosaltres? En fi, evolució. Vinga, bon cap de setmana, adeu!